Anem-me'l en compte. Patriarcat. Anem a veure què diu la definició de patriarcat. Patriarcat és un concepte antropològic que descriu a una organització social i cultural en la qual la totalitat de les relacions socials està estructurada pel domini de l'home. La seva ideologia inclou una valoració desigual entre homes i dones, establint que ells són superiors i elles inferiors. La teoria del patriarcat va ser una de les primeres teories feministes. El patriarcat és el poder públic o privat de l'home sobre la dona. Es tracta d'una repartició de poder que defineix valor diferent a les diferents persones. Es podria dir que hi ha una diferent jerarquia i a la que estan, uns estan per sobre de tota la resta. En un sistema patriarcal, el masclisme indica el que cal ser, sentir, pensar i fer, per no baixar esglaons a la piràmide del poder. La paraula masclisme es va crear per a designar qualsevol tipus d'opinió, disposició pràctica que diferencia de manera negativa el fet de ser dona. No arremet únicament sobre les dones, sinó també els homes que pels seus gustos, manera de ser o de fer, no compleixen les normes i comportament suposadament escrits als homes o a la masculinitat estàndard, rol masculí, d'una comunitat o una societat. Gràcies. Ja tens 30 euros. No, he fet una altra, ja tinc...